Sí, gràcies. Bones tardes a tots. Jo no vull defensar ningú ni criticar ningú, però jo he fet tres queixes o quatre a la web de queixes que hi ha i sempre s'ha solucionat el tema. O sigui que en aquest sentit estic agraït a l'Ajuntament. I volia fer una pregunta a tots els candidats i tu també, Pere. També. El tema de les excursions, aquelles que fèiem fa X anys, no sé quants, 8, 10, 12, per mi era una meravella i era una forma de dinamitzar totalment el jove i els pobles. Ara també se fa en l'obra cultural balear, l'obra cultural, el disco, la setmana passada van ser 40 i pico, tots els cotxes particulars, però jo crec que era una molt bona opció pels joves i pels pobles caminar, fer excursions per la serra o per aquí, pel municipi, també per la finca pública de l'Atzó, que ningú ha xerrat, a veure si algun candidat o la pot explicar, o tu mateix, si se pot reanudar això o si és totalment un desbarat econòmic. No, no sé la infrahistòria d'aquesta història. Gràcies. Espera, me podré estar jo també, eh? Mira, per nosaltres és un tema de pressupost, no és de res més. El pressupost que tenim actualment per totes les activitats que fem durant l'any, el superam i en creus. De fet, ja te puc dir que com que estem obligats per llei, per tant que el volíem fer, donarem informació pública dels ingressos i dels gastos que tenim i ho veuràs. Només les activitats que fem durant l'any superam més de 3.000 o 4.000 euros. És a dir, si ens donen 28.000 ja estan 31.000. Tu diràs, el posat de la vostra butxaca? No. El posat de la nostra temps, en el bar, en hamburguesa, tapit, etc. D'allà surten els dopes per fer el que nosaltres entenem una de les millors festes que, no se podrien fer si no tinguéssim aquests ingressos. És una qüestió de pressupost, no de res més. I de, si donats el pressupost, tornaria, però lamentablement tampoc no donaria en moments. Més endavant ho sabem, però en aquests moments hem patit uns anys de crisi i aquesta crisi s'ha vist en la dotació que tenim econòmica per totes les activitats de sang. No és una falta de voluntat. Gràcies. Moltes gràcies. Bueno, nosaltres sí que considerem, evidentment, també dintre de la nostra proposta, quan hem xerrat el tema de la dinamització juvenil i quan hem xerrat la dinamització, creiem que la dinamització no se fa només dintre d'un espai tancat, sinó que evidentment també ha de ser una dinamització a de fora, no? Perquè la vida dels joves també s'ha de fer de fora i per tant, tot el que tingui a veure amb excursions, amb dinamització, hem de pensar que en aquest poble hi viu un esplai, s'han fet moltíssimes activitats i crec que podem tornar a revitalitzar tot això i evidentment comptant amb les associacions i amb les entitats veïnals i les entitats ciutadanes que ho hem comentat des del principi. Per tant, és una feina que hem de fer de la mà, no? No només hem d'aixecar la mà quan hi ha una convocatòria de subvencions, donar la subvenció i ja faran el que hem de fer, sinó que a més hem d'estar de la mà perquè a més l'Ajuntament té molt a dir i pot fer altres coses. I ja et dic, la dinamització no només és des d'un espai tancat, sinó la dinamització és tot un procés i que a més l'hem de treure de fora. Respecte a les queixes, avui que s'han solucionat, enhorabona i menys mal, ni ens faltaria. I enhorabona perquè, per exemple, les preguntes que nosaltres, com a partit polític, altrament sense representació, tenim un ofici, hem presentat a l'Ajuntament, mai se mos han contestat, mai. Preguntes presentades per registre. I quan se mos han contestat han estat per prohibir-nos, censurar-nos o dir-nos que no podien dur endavant iniciatives. Com per exemple, una projecció d'un audiovisual que varen fer, que varen dur a terme i que jo he rebut personalment una multa de 300 euros de l'Ajuntament per haver duit endavant un videofòrum en Esquerra. I aquí ho deixo. Respecte a les excursions, això és participació ciutadana, això és un exemple de com ciutadania té ganes de tirar endavant iniciatives i ho feia un moment donat l'Associació de Veïns i ara ho està organitzant l'obra cultural de fa un temps. Una obra cultural balear que en el principi des del Departament de Cultura se va decidir publicitar a la revista del poble, però en un moment donat se va vetar, se va deixar de publicitar. Se va, mos consta, per reunions evidentment de l'obra cultural, perquè ho van fer públic, que en reunions amb cultura
amb el regidor, amb el responsable polític, se va dir que no, perquè no interessava. Això se li diu vet, se li diu censura ideològica. I és molt greu. Respecte a les excursions, per sort, si el Departament de Cultura està tirant endavant coses, com per exemple, dissabte la sortida que fa aquest dissabte es Castellà, o si va dur terme a Nabustiguiló, uns mesos enrere. Per sort sí que des del Departament de Cultura, amb la mesura del que li deixen fer, a nivell tècnic sí que tiren endavant iniciatives molt interessants. Però insisteix que la participació ciutadana és bàsica i des de les institucions s'ha de potenciar, i en aquest cas censurar, evidentment, que a l'Ajuntament no li costa res que l'obra cultural tiri endavant, o qui sigui, tiri endavant iniciatives, que és la gent que posa el seu vehicle quan tu ve saps. Insisteix que és molt greu el tema de censura ideològica, no ho anava a dir, però com que ho has plantejat, està passant avui aquí al Via. Que almenys segur que estava intentant fer o estava fent les coses bé quan se van sortint les queixes. Quan no se fan tal vegada perquè hi ha temes econòmics o temes d'ordenances o alguna cosa que no ho permeten. Jo no m'agrada xerrar molt de la gent, però si t'ho van posar de multa és perquè hi haguessin fet les coses malament i que no s'havia d'ajustar les ordenances. No perquè hi hagués més ideològics ni censures com tu vols suposar. I més normal, no sé, quan tot s'ajusta a ordenar-se, supos que no se pot matar. I el que contestaré a aquest senyor és que l'has contestat molt a la seva excursió, però que has contestat tot això. Allò sí que li contestaré. Hi ha un club aquí que li diu Llais, que és un club de muntanya, fa dos anys que ha començat el nostre petit d'ajuda i està fent les feines molt bé. Tenen d'haver 60 i pico de components que organitzen diversos tipus d'activitats. Excursions, excursions per nens petits, muntanyisme i el que està ara tan de moda que són aquestes ultratrails que són bastant famosos dins el seu món. I la seu de la seu està a Can Verger. Els dimecres, crec que deuen les 7, Nana Pérez, la que va organitzar. Si després vols el contacte, doncs t'ho puc passar. Gràcies. Gràcies. Una altra pregunta per allà de dalt. Ah, perdó. No ho sé. És igual, podreu xerrar tot cosa, així com vulgueu. Jo ho havia vist d'ella fa més temps i que en sa mà. No sé si és perquè té llum damunt o per allà, però t'ho havia vist tantes. Respecte a lo que ha dit aquest senyor abans, jo he fet diverses queixes per web, per telèfon, i ninguna m'ha estat contestada. Ja no dic resolta o intentat, ni tan sols contestada. Quan totes les vegades em manco les telefòniques, se m'ha assegurat que rebria una resposta, o bé telefònica, o bé per mail, de responsable d'aquella àrea en concret de que estava fent la queixa. I me consta d'altra gent d'aquest poble i del municipi que també ha fet queixes, tant per telèfon com per la web, i no han estat contestades. Ja no dic resoltes, contestades, només una qüestió d'educació, considero. I en quant a la participació ciutadana, és veritat que hi ha unes associacions, però que jo considero que no representen tot el poble i que hi ha altres formes de fer participar o donar la opinió. Perquè si recordo, fa no sé quants d'anys, una espècie d'enquesta, referèndum, digui el que vulguis, on se va demanar quin projecte volia la majoria d'aquest municipi i d'aquest poble que s'eduquessin a terme. I des que crec que alguns se van dur a terme. Això no passa fa anys. Perquè, per exemple, a mi, com a ciutadana de Calvià, des que vaig néixer, ningú m'ha demanat si m'apareixia bé que se fes una plaça, una oficina turística o un lloc que crec que no és més adient, que se tancés aquest local. Jo crec que això no és participació ciutadana, això és fer el que més interessa a algunes persones i a fer oïdors sordos el que interessa a la gent que viu aquí i que paga els salaris d'aquestes persones. Que això crec que s'oblida moltes vegades. Se poden contestar les queixes? No sap greu si no, si has tingut la mala sort perquè els teus fills no t'hagin contestat. No, vàriament. Se solen contestar, vull dir, si vols, també que xerrem d'aquest tema i mirem què ha passat, de què va o demà, o quan vulgui. No, no.
aquí el senyor té demanades. Vale. Pues poniendo el ejemplo de lo que tú has dicho, viene al pelo para explicar en los países nórdicos cómo funciona un ayuntamiento como el de Calviá. Hablamos de países nórdicos, no hablamos de los países nórdicos, hablamos de Calviá, de cómo había de funcionar. El caso de las consultas, de las reclamaciones, que se hacen, no sé, el teléfono reclama o quejese o algo así, ha ido cambiando de nombre con el tiempo. En la página web del ayuntamiento tenían que estar todas las quejas, todas las peticiones de información que los ciudadanos de Calviá hacen, con la fecha en que se hacen, con la respuesta que el ayuntamiento da y quién es la persona encargada de recibir, de contestarla y qué es lo que contesta. De ese modo todos los ciudadanos podrían saber qué porcentaje de respuestas se dan, qué respuestas se dan, además se evitaría que hubiese redundancia en las quejas, etc. Gracias. Bueno, en primer lugar agrair-te la queixa. Precisament nosaltres és el que entenem, que en primer lloc la pràctica habitual de l'Ajuntament de no contestar les queixes quan sense cap motiu el procediment habitual, encara que diguin que normalment se solen respondre, s'està veient que hi ha gent que presenta molt, un número de queixa bastant elevat i la majoria de casos no se contesta. Referent a totes les propostes que has dit de que bon és poble, bueno, referèndum que has dit que és el que desitja el poble, nosaltres entenem que precisament els concursos que presenta l'Ajuntament no només s'ha de presentar les ofertes, sinó també s'ha de publicar a l'Ajuntament la informació cap a ciutadans, no només l'oferta que s'accepta, sinó també quines se rebutgen i els criteris que s'han de seguir per assignar aquest concurs o aquella empresa i no els altres. Gràcies. Resposta en Andreu, resposta en Israel, de Xisco. Queda una pregunta i jo tinc una punyetera mania i ets extremadament escrupulós amb els temps. Queda una pregunta i me sap greu, però per qüestió de temps ja sort. Queden dues preguntes i ja me sap greu, però no n'hi podrà pas més, per qüestió de temps, no els podré més, ja m'agradaria. Gràcies, Pere. Bueno, Cata, jo sí que penso que el silenci administratiu és un abús en aquest ajuntament i crec que pot haver un silenci administratiu que legalment sigui, o sigui, que tingui cobertura legal, però el que no pot ser és que sigui per sistema i que ens acollim en aquesta cobertura legal de silenci administratiu per no respondre als nostres ciutadans. Jo crec que un exemple molt clar de com s'està gestionant en aquest moment l'Ajuntament de Calviá és la seva pàgina web. Una pàgina web que no té una informació absolutament estàtica. Estem en el 2015, estem amb tota una sèrie de plataformes, aplicacions, tota una sèrie de possibilitats d'accedir a l'administració i tenim una pàgina web en què els altres tens i que a més és totalment estàtica i no permet cap tipus d'interacció. Per tant, jo crec que aquest és un exemple. I nosaltres, dintre del programa, tenim dues apostes molt clares, una és el poble ciutadà, on poden decidir totes les qüestions que tu comentaves amb el poble, i després una altra cosa que jo crec que és fonamental, que són els pressupostos participats. És a dir, els ciutadans han de poder triar i han de poder decidir a partir d'una sèrie d'iniciatives i ja veurem quin és el sistema, però s'està posant en marxa diferents comunitats autònomes d'aquest país, ja no tant d'altres països, on s'està podent decidir què volem de la nostra plaça, en què destinarem els tòpics que tenim per una inversió una o l'altra, fins i tot amb el tema de la petalització, si s'ha d'entrar en aquest tema. I per tant, crec que els pressupostos participats és una eina molt interessant per poder dir la nostra per part de ciutadans i ciutadanes de Calviá. Gràcies. Gràcies. Sí, bueno, te entiendo perfectamente como vecino, como persona que se ha quejado, que ha intentado pedir información y nunca la ha recibido, es totalmente opaca. El problema no es que tengas un CIF como partido y no te lo quedas grande, es que tienes un DNI como ciudadano y no te lo dan. Entonces, partiendo de la base de que también el concepto es bastante erróneo porque tendemos o hacen que nos crecemos individualmente, perdemos la fuerza. Se pierde la fuerza, se traspapela,
no pasa nada, simplemente es un número. Hacerlo grupal, hacerlo grupal, hacerlo como colectivo es cuando se gana fuerza. Una de las maneras que nosotros desde Sí Se Puede que lo enfocamos, queremos enfocar, son las asambleas ciudadanas para todas estas problemáticas, porque de ahí ya salimos reforzados, no como individuos, sino salimos reforzados como colectivo. Entonces, hacer caso omiso a un colectivo es mucho más difícil, menos en el caso de Rafael Porquito, es mucho más difícil que hacer caso omiso de una persona. Y bueno, también decir que hay infrautilizadas durante todo el núcleo a oficinas de atención al ciudadano. Son oficinas de atención al ciudadano que están cerradas o que abren todos los días o que son para que vengan los cuatro amigos y nos digan qué lo hacemos. Pero es algo que ya disponemos, ya se dispone, solo que no hay la voluntad política para que de verdad cumpla su función. Funciona o no funciona, preocupa relativament. Un servei municipal ha de funcionar, però em preocupa molt més que suposi que es un tracte no personalitzat, que es un tracte no humà. Jo crec que el regidor de zona està per això, perquè pots estar una cita un dia, una hora, o implementar mitjans necessaris perquè queixa en casa teva se recolleixi, no quedi en un calaix, i hi hagi solucions. I si no li pot haver, que mos expliquin per què no li pot haver. Tant, res més que dir. El regidor l'hem de potenciar. Endavant. I recuperar la figura de defensor del ciutadà i el turista, que fa ja un temps que no funciona. Gràcies. Bé, els temps amb els tires.